Avui us en parlaré d'unes plantes molt característiques, els cactus o les plantes crasses, que també se li diuen suculentes. Són plantes, com podeu veure, de diferents tamanys, colors, formes, i que no totes punxen. La diferència entre un cactus i una suculenta o planta cràssula és que els cactus punxen, tenen espines, i les cràssules no. El que són plantes són molt fàcils de cuidar, per anar a l'exterior o per anar a l'interior. A més, són plantes que requereix molt poc de manteniment. Per final, el que us explicaré és l'aloe vera, que forma part de la família de les plantes suculentes i a més té unes propietats i unes característiques que després us ensenyaré. Com podeu veure, n'hi ha una diversitat tremenda de cactus o plantes suculentes. Com he dit abans, els cactus són els que punxen i les suculentes o cràssules són els que no punxen. Que n'hi ha molts, n'hi ha molts cactus o moltes cràssules que no punxen. Aquí tenim una mica de col·lecció de cactus o cràssules que són coneguts per noms populars. Per exemple, tenim aquest, molt conegut, a més que punxa com un dimoni, i se l'anomena el seient de la sogra o coixí de la sogra. Vull dir, no sé per què serà, però la veritat, el que li va posar el nom, algú tindria. Però vaja, aquest punxa com un dimoni. Després tenim aquest. Aquest és un cereus. Això és una varietat de cactus que se li diu normalment a la muntanya de Montserrat. Després tenim aquest, que veieu que són com unes cues, doncs se li diu cua de mico. I hi ha molts cactus que ja tenen un nom popular, o aquest, per exemple, aquests dos que hi ha aquí, petits, aquest se li diuen cactus pedra, o també se li diu el cactus del peu de l'elefant. I per últim, per ensenyar així, resumint, hi ha aquests dos, que són els cactus aquests coneguts com cactus de l'ordenador, que en realitat el cactus, el cereus peruvianus, és aquest d'aquí, que estem veient aquí davant. Però el que es comercialitza més aviat, més normalment, és aquest. Aquest és un híbrid d'aquest, és el cactus peruvianus híbrid. Aquest se li diu cactus de l'ordenador perquè es van fer fa molts anys unes proves, es van fer tirar unes radiacions en uns camps i resulta que n'hi havia el cereus peruvianus. Van comprovar que les seves arestes, aquestes que veiem al cactus, van veure que al cap del temps aquestes radiacions les havia absorbit i havien quedat acumulades a la part de les arrels, la part baixa de les arrels. Per això es diu el cactus de l'ordenador perquè tenia un cert tamany ja o tenia un cactus a prop, doncs té aquesta particularitat, no? Que fent aquestes proves van veure que aquestes radiacions les absorbia i anaven a parar a prop de l'arrel del cactus. Veureu també que n'hi ha diferents varietats. Per exemple, aquí tenim aquests cactus. Aquests són cactus empeltats, són cactus que viuen un a sobre de l'altre. Aquí n'hi ha dos cactus. Això es fa amb cultiu i abans d'aquesta manera aquest és una planta difícil que viu al terra i abans vivint a sobre del peu, que seria això, viurà perfectament. N'hi ha de diferents colors, com veieu aquest d'aquí, rosa, vermell, n'hi ha groc, n'hi ha diferents tonalitats. També fan flor. Després tenim altres cràssules, amb aquesta família de suculentes, que també tenim de penjar, vull dir que tenim tota una diversitat de formes, de tamanys, i aquests d'aquí que veieu, i n'hi ha altres, moltes més varietats de penjar, i requereixen molt poc de reg. Ara us ensenyaré com molts cactus, formes com veieu aquí, aquest cactus és exactament igual que aquest d'aquí. Aquest és l'original, i aquest és un altre que ha mutat. Com passa? Això passa amb molta diversitat de cactus. Quan es fan en cultiu i es planten cactus, per exemple, com aquest d'aquí, pot ser que alguns comencin a treure més formes i comencin a mutar una part d'ella. I llavors es acaba convertint, com veieu, aquest d'aquí. Aquest es diu un cristata. Llavors, això, abans d'estar aquí, surt a la mateixa planta, es divideix, es talla amb un ganivet i es planta amb un test. A partir d'aquí, quan aquesta planta tenim i és gran, això és com el fan viver, a partir d'aquesta planta que ja ha tingut aquesta forma, comencem a fer esqueixos i tots sortiran com aquests. Pot ser que algun torni a la seva forma original, però la majoria mantindran la forma cristata. I això passa amb moltíssims cactus. No totes tenen per què ser cristates, n'hi ha que fan formes estranyes, formes que semblen com cucs i tal, i a vegades pot ser un grussoni, com és aquest d'aquí, el grussoni que és el seient de la sogra, que també pot haver degenerat una altra varietat de grussoni i tenir formes estranyes perquè ha mutat. I llavors el seu procés és d'aquesta manera. On situarem els cactus? Els podem situar tant a fora com a dintre, al sol o a l'ombra, però diferenciarem uns dels altres.
Els cactus, els que tenen punxes, estan molt més acostumats al fred, al sol. Són els que aguanten molt millor el sol, com per exemple aquest que veu aquí. Les mateixes punxes li fan d'ombra i a més els ajuda a tenir com si fos un radiador, com si poguessin dissipar la calor. En canvi, les plantes cràssules o suculentes els agrada estar més a l'ombra, mitja ombra. Sí que es poden adaptar perfectament al sol, però les tindrem que adaptar poquet a poquet. Una cosa molt important a tenir en compte és a l'hora d'adquirir-les. Quan les tenim, el que hem de tenir en compte són plantes que no estan acostumades. Aunque ens ve la idea de que un cactus és el sol, molt sol, molt sol, sí, però no estan cultivades al sol, sinó que tenen una mica de sombreig. D'aquesta manera també estan protegides d'una pedregada o unes inclemències del temps. Què farem? L'agafarem, si l'agafem a preestiu, juliol-agost, el posarem a mitja ombra, on que vulgui sol, on que sigui un cactus de sol. El posarem a mitja ombra i l'anirem acostumant poquet a poquet que tenim més sol. Si això ho fem a la primavera no tindrem cap problema. Ho dic perquè això del cactus directament al sol, si no ens trobarem que se'ns cremarà una part d'ell, no passarà res, però quedarà lleig. Després anirà creixent i es tornarà a posar millor. Els cactus els podem trasplantar o les plantes crasses amb terra, però no en qualsevol terra. L'ideal és que tingui molt drenatge, que dreni molt bé. Això, sobretot, molt important. Després, una altra cosa serà el tema del rec. El rec al cactus, molt difícil, o la planta crassa, serà que es mori per falta d'aigua, vull dir. Podem estar molt temps sense regar-los si no passarà res. Normalment se'ns moriran per un excés d'aigua. Pensem que són com dipòsits d'aigua, en tenen moltíssima aigua a dintre i si a sobre nosaltres els reguem una mica amb excés, se'ns faran malbé. Per això són plantes molt fàcils de cuidar-les, moltíssim, i que no necessiten quasi cap dedicació, només estar de tant en tant en compte. Com una norma general, el que podem pensar és que a l'hivern els regarem un cop al mes, a l'hivern, un cop al mes. Això seria com a norma general. Durant la primavera i tardor, cada 15 dies, menys o menys. I a l'estiu regaríem un cop a la setmana. Els cactus els podem tenir a fora, a l'exterior. Hem de tenir en compte una cosa, que el fred l'aguanten o el toleraran sempre i quan no sigui molt amb excés. Els cactus que tenen punxes sempre ens aguantarà molt més que la planta cràssula suculenta. Són cactus que estan acostumats ja amb el seu entorn a viure en temperatures molt fredes i després molt de calor. En qual la majoria, no vol dir tots, ni molt menys, ens aguantaran bé les temperatures baixes. Jo, menys o menys, aconsello que poden aguantar fins a 0 graus. N'hi ha molts d'ells que poden aguantar menys 5, menys 7, menys 8 graus, però no molt més. O sigui, si el posem a l'exterior, comptem que no podem baixar molt més de 0 graus. Si passa això, no passa res. Busquem una manta tèrmica, quan arribi a l'hivern, el protegim per sobre amb una manta tèrmica, que no amb un plàstic, i d'aquesta manera se'ns aguantarà. O si el tenim en test, el posem, l'arrasarem i no tindrem cap problema. Una altra cosa és el tema de la floració. La floració, tots els cactus fan flors. Aquí m'agradaria veure, que ensenyar-vos alguns, per exemple, a més són cactus que fan una floració tremenda. Són més grans moltes vegades la flor que el mateix cactus. Tots els cactus i les plantes cràssules suculentes, tots floreixen. N'hi ha un moment determinat durant la primavera i estiu, la gran majoria d'ells, que floreixen. La seva floració sol ser molt curta, n'hi ha flors que duren un dia, n'hi ha flors que duren 3 dies i n'hi ha cactus inclús que tarden en florir fins a 14 anys, com és el seient de la sogra, que abans hem vist, el grussoni, poden tardar fins a 14 anys. Molts d'ells, al cap d'un any, dos anys, ja comencen a florir. I ells són cactus que tenen floracions molt vistoses. Els cactus, en principi, a vegades s'han de trasplantar, ja no creixen gaire, són de creixement lent, inclús els podem fer que creixin menys si els reguem menys encara, però com farem per trasplantar aquest cactus? Ni tan sols els guants seran capaços d'aguantar aquestes punxes tan grosses. Llavors, això és un sistema molt curiós perquè ho farem amb unes revistes. Si l'agafem d'aquesta manera, una cosa tan senzilla com això, veieu? I puc manipular d'una manera senzilla i molt fàcil per poder trasplantar un cactus que punxa moltíssim. Això ho podem fer a qualsevol cactus, ja veieu que amb dues revistes tan simple com això podem manipular-los i fer-ho perfectament. Què passa si tenim un cactus, com podeu veure aquest, que creix molt o es fa molt gran, pot ser molt més gran, que se'ls faci molt més gran. Això que us ensenyaré ara serveix per qualsevol tamany de cactus.
Com ho hem de fer-ho? Farem una revista, en aquest cas per no punxar-nos. També agafarem amb els guants de protecció una mica de celo. A veure, si el cactus és una mica gros, l'ideal és que hi hagi dues persones fent aquesta tasca. Si vosaltres voleu que un cactus no us creixi fins a la mida que vulgueu, si ja imagineu que aquest cactus dius, ja no vull que creixis més. Molt fàcil. Agafarem amb un ganivet, així de simple, i podem fer tallar, però si tallem queda lleig. Llavors només tenim que rascar la punta de sobre una mica, fent com una ferida, una petita ferida que n'hi ha a esvorar, rasquem així una mica i li parem el creixement. Per què? El cactus creix de la part, creix de dalt, no va creixent de baix. Hi ha moltes persones que es creuen que va creixent des de baix. No, va creixent de dalt. El cactus va obrint d'aquesta manera el seu creixement. A l'ull, la part d'aquí de l'ull, si la gratem, li parem el seu creixement. Ja no creixerà més, però què passarà? Començarà a ramificar, a treure fills d'altres cantons. O sigui que això ens anirà bé si volem que no ens creixi més i si els fills tampoc volem que ens en surti, els podem tallar. Això, que us explico, el de tallar o el que farem ara, sempre ho farem durant la primavera i estiu, quan faci calor. I tallarem així de simple. El ganivet, si és més gran, doncs millor. Com més gran sigui el ganivet, perquè el cactus és molt més gros, millor. Ja l'hem tallat, però ara ve una part important. Així no el podíem deixar, perquè si deixem la part plana, se'ns enfonsarà cap endintre tota la zona del cactus i ens farà com una espècie de bassa. Aquesta bassa pot provocar que s'enfonsi cada vegada més i pugui arribar inclús a podrir. Torno a dir que això s'ha de fer quan fa bon temps. Què farem ara? Ara el que farem és fer com un biselat. Anirem tallant. Amb això aconseguirem que el cactus se'ns enfonsi, però se'ns posi a la mida més o més plana. I això per què? Per el que he dit abans, perquè no se'ns faci aquesta bossa que pot quedar en dintre, i a més, com que quedarà plana, els fills que surtin, sortiran d'aquí, sortiran de les puntes d'aquí. Els fillets, a l'hora de tallar, si té una superfície plana, llavors quedaran ben agafats i tornaran a ramificar i a créixer bé. Si no ho fem així, ho deixem pla i ens queda un foradet, no tindrà prou paret i els fillets es poden caure. Com vulguin créixer, començaran a créixer, seran massa grans i es tombaran. Amb el resto que tenim de cactus, podem plantar-lo i farem el mateix. Deixem una mica de més d'espai, l'agafem, el bisarem, fem un tall així. Es pot fer així, si no té massa cantos, com esteu veient. Així. Veieu com queda? Quan el cactus el tallem i fem una partició com aquesta, hem de deixar uns 15 dies, 3 setmanes, fins que això fa com una cicatriu i queda dur. Llavors això ara està tot mullat i si ho plantéssim se'ns faria malbé. Llavors, quan això ja hagi pensat i ho deixaríem d'aquesta manera, com esteu veient, amb aquesta posició horitzontal, ho deixem a l'ombra, durant 15 dies, 3 setmanes, veurem que això ens ha cicatritzat. Podem agafar el resto del cactus, posem un test, posem terra bona i només el plantarem res, dos dits, per dir alguna cosa, amb aquest tamany. Si el tamany fos més gran, l'entraríem més. Si fos més petit, l'entraríem una miqueta menys. Quan el plantem, estarem també unes 2 setmanes sense regar i després ja començarem a fer petits recs. Regarem de tant en tant perquè la planta comenci a arrelar i ens començarà a treure arrel en comptes d'així. Quan ja s'ha assecat, ens quedarà d'aquesta manera. Ens quedarà més aviat pla. Una vegada ja hagin passat aquests dies que he comentat, quedarà pla igual que quedarà això. Llavors això començarà a arrelar. Finalment parlarem, perquè també és de la família de les cràssules, de l'aloe vera. Una planta que realment és com tenir una petita farmaciola a casa. Per què? Perquè té moltíssimes característiques que ens poden ajudar al nostre cos. L'aloe vera o l'aloe barbarensis és la varietat que més utilitzem a tota la zona europea. És una planta que és per dintre també molt carnosa. Ara us ensenyaré com utilitzar-la per poder que ens ajudi a l'hora de la pell, a nivell cutani.
L'aloe vera, per utilitzar-la, ja té que tenir un tamany d'adulta de les fulles. Ja una aloe vera la podem utilitzar quan ja té a partir d'uns 4 anys, menys o menys, perquè ja té una bona mida per poder utilitzar-la. Sempre mirarem d'utilitzar la part baixa, la part de baix de l'aloe vera. No anirem tallant la part de dalt, sinó la part de les fulles de baix. Si podem treure, l'ideal seria poder treure-la si fos arrencant, però a vegades no és possible, ens hem d'ajudar d'un ganivet. Per exemple, treurem aquesta fulla d'aquí. Com veieu, quan traiem l'aloe vera, el que sí, per tenir en compte i saber utilitzar-la, podeu observar que ara, si aguanto d'aquesta manera, anirà caient, veu aquest suquet que va caient aquí groc? Això es diu aloïna. Això és el que té entremig de la pell i la part carnosa de l'aloe, surt aquest suc groc que a més fa mala olor, a més és irritant. Abans d'això, el que jo aconsello sempre és quan traiem la fulla de l'aloe, posar-la amb aquesta forma vertical, deixar-la amb un paper de cuina, com esteu veient, i deixar-la durant 3, 4, 5 hores, menys o menys suficient perquè vagi desprenent i vagi caient aquesta aloïna. Si agafem un tros d'aloe vera i no estem fent això, i ens untem la cara, la part de les mans, per exemple, va molt bé per les arrugues, va molt bé per hidratar, va molt bé per cremades del sol, per ferides, és desinfectant. Vull dir, l'aloe vera té moltes propietats fantàstiques per utilitzar per qualsevol moment que ens podem trobar a casa, per una cremada de lo que sigui, o pel sol, el que he estat comentant abans. Però què? Si tallem de seguida, que això ho podem fer i no hi ha cap problema, podem agafar i llavors passar-la sota l'aigua. Agafem la pell, ara us ensenyaré com es pela i com es pot utilitzar per utilitzar, i llavors agafem i la posem sota l'aigua, perquè si utilitzem l'aloe directa, aquest color groc que esteu veient, si després ens toquem la roba o estem al llit perquè ens hem fet una mascareta a la cara, que es fa moltíssim amb l'aloe vera, perquè la veritat és que va molt bé per les arrugues, per exemple, després aquesta aloïna no marxa ni a tiro, li costa moltíssim, taca d'una manera exagerada, costa molt treure-ho, per això no només per al tacar, sinó per la part també important d'irritant que estava comentant. Una vegada, per exemple, ja en comptem que ja porta 4 o 5 hores i representa que ja ha sortit aquesta aloïna, farem un altre tall, com podreu veure, d'aquesta manera així, i ho deixarem net. Aquí encara no ha sortit del tot, però imaginem que ja ha sortit. Posarem una mica de paper també una altra vegada. Una vegada ja tenim això, ja tenim la part neta, representa que ja ens ha sortit tota l'aloïna, farem un tall. Imaginem que ens ha picat un mosquit, tenim uns granets, un eczema, el que sigui, i volem utilitzar-la per posar-nos a les mans, a la cara, fer el que vulguem utilitzar-lo. Llavors farem d'aquesta manera, un altre tall, treurem aquestes espines, així, i llavors podem, si és per utilitzar a la pell, només tallar i fer això. Com veieu, és com una mica gelatinós. Ho esteu veient que és una mica gelatinós. Això, per exemple, quan es tingui un excés, ara que ve a l'estiu, de sol, és el que millor es pot anar per les cremades, per evitar que allò segueix cremant. A més, és un regenerador celular. Per exemple, ara mireu, si ho faig així i em poso a la pell, això hidrata d'una manera exagerada, és del millor que es podeu posar. I torneu a repetir, és super refrescant i ajuda a que la pell es regeneri i no vagi molt més a la cremada. Si això ho aneu fent diverses vegades, veureu que el que té de propietats, la veritat, és immillorable. Com veieu, els cactus poden tenir una diversitat de colors, de tamanys, de formes, poden ser decoratius perfectament, no tots punxen, com a vegades es pensen, les plantes crasses, i a més tenim una particularitat, tenim plantes com aquesta, com l'aloe vera, que no només queda maca, sinó té les seves propietats i podem gaudir d'elles i aprofitar-nos-en.